Senyora Armengol, han passat 5 anys des que vostè és presidenta i un dels temes més greus que tenim en aquesta comunitat autònoma és l'accés a l'habitatge. Un problema que va començar a finals del 2015 i que no ha fet més que incrementar-se des que vostè està governant. Efectivament, a partir de final del 2015, li record i veig que se'n riu de tots els problemes que han passat de llavors. Jo li demano, vostè creu que la seva política d'habitatge està donant resposta a la problemàtica existent? De veres ho creu? Anem per feina, senyora Armengol, perquè a vostè li va bé tot l'altre i en vull a fil. Les illes varen liderar la pujada de preu de l'habitatge a l'estat l'any 2019 amb un augment del 6,7%. Los ciudadanos de Baleares necesitan 16,4 años de sueldo para pagar una vivienda de 9 años más que la media estatal. Això amb vostè ha passat. Baleares es el segundo puesto de los alquileres más caros de España. Senyora Armengol, en tot això, vostè hauria de reconèixer que en matèria d'habitatge ha fracassat. Vostè és la que ha posat en marxa mesures d'improvisació total, de propaganda i de titulars, però sense cap pla consistent i sobretot sense cap resultat ni un. Vostè s'ha plantejat o s'ha plantat en una legislatura en zero, no n'ha fet ni una, tenint 4.000 milions d'euros més i no haguent de pagar tot el que vàrem haver de pagar nosaltres. Vostè ha fracassat i les 25 mesures que té, jo només li llegiré dels diaris mateixos el que diuen els sectors afectats. Li diuen, medidas son claramente insuficientes para solventar el problema de acceso a una vivienda actualmente en Baleares. Li diuen, la colaboración público-privada de la que desde el Ejecutivo de Francina Armengol se hace gala es en realidad inexistente. Li diuen, tanto amb aquesta, diu, todas estas medidas suponen una gota en el mar y no benefician a la inmensa mayoría de los ciudadanos de Baleares, especialmente a los de rentas medias y rentas medias bajas. Li diuen, ninguno de las dos personas que hablan creen que el plan va a tener un impacto significativo sobre el valor de las viviendas. Senyora Armengol, li estan dient que no va bé. I vostè sap el que ha de fer, posar més vivendes en el mercat, això li van dir nosaltres, posar més vivendes en el mercat i facilitar el finançament. Jo li demano, en tot això li demano que facem un pacte i aconseguim millorar les coses.